intentaré fer unes reflexions. A mi m'agrada molt parlar, però avui em contindré. Aquest procés és un procés de país, és el primer que hem de tenir clar. És tan enorme, tan colossal, tan gegantí, que si no el fem com a país no ens en sortirem. I què vull dir? Que no és un procés ni dels partits polítics, ni del Parlament, ni del govern, ni de la societat civil. És de país, és de tots junts. Això ho hem de tenir molt clar. És un projecte col·lectiu. No és un projecte del que jo penso, jo sento, com em sento, com soc, d'on vinc, com parlo. No. És un projecte col·lectiu. I col·lectiu vol dir que prima l'interès col·lectiu de tots els ciutadans que vivim en aquest país. Parlem com parlem, vinguem d'on vinguem, pensem com pensem. És un projecte col·lectiu. I un projecte col·lectiu que respecta el sentiment de pertinença i l'identitat personal. Això hem de tenir molt clar. Tots nosaltres ens sentim diferents. Uns ens sentim més espanyols que catalans, els altres només catalans, els altres se senten amazics, uns altres pakistanis, cadascú pot sentir com vulgui. No hem de renunciar al nostre sentiment de pertinença. La catalanitat no és exclusiva. Tothom es pot sentir com vulgui. Tothom. Però tenim un projecte col·lectiu. Un projecte col·lectiu que és per a una vida millor per a tots els que vivim en aquest país. Aquest projecte, a més, és un projecte radicalment democràtic, perquè ve de baix a dalt. Tots sabem que la independència no l'han volgut ni les elits econòmiques ni les elits polítiques, ho sabem. La independència la vol la majoria de gent d'aquest país. Classes mitjanes i classes treballadores. I això és un projecte radicalment democràtic, perquè ve de baix a dalt. Aquest, a més, és un projecte inclusiu. S'inclou tothom que s'hi vol incloure. A qui considerem català? A qui vol ser-ne? No hi ha cap condició per ser català. La voluntat de ser-ne, què hi ha més inclusiu que això? No hi ha res més inclusiu que això. Es basa en la voluntat de cadascú. És un projecte que inclou tothom, absolutament tothom qui s'hi vol incloure, i en les mateixes condicions. És un projecte social, ètic i ciutadà. Per què social? Perquè la independència, ja s'ha dit, la independència no és res, no és un fi en si mateixa. És un mitjà per tenir tots una millor vida social, per tenir millor educació, per tenir millor sanitat, per tenir millors serveis socials. Això és el que volem, és un projecte social. És un projecte ètic, també, perquè va unit a una regeneració democràtica. No l'entenem si no és així. Nosaltres estem absolutament i radicalment en contra de la corrupció. Absolutament i radicalment en contra. I malauradament sabem que la corrupció és inherent a la condició humana. Però nosaltres el nostre model és quin és? És Dinamarca. Per què? Perquè no hi ha corrupció. És el país del món amb els índexs més baixos de corrupció. I què passa? És que els danesos són més bones persones que tots els que estem aquí o que els catalans? No, no. No, no. Són exactament igual. Però què han fet? Doncs és una qüestió de cultura democràtica i és una qüestió de saber fer una legislació que l'evite i que la castigui com Déu mana. Doncs això és el que hem de fer, un canvi de cultura democràtica, que qualsevol acte corrupte sigui condemnat per tota la societat, perquè nosaltres tots sabem que durant molt temps en aquest país, doncs mira, si m'ho fa sensiva, millor, si puc pagar en negre, millor. I això no és tan mal vist fins ara. En canvi, això no passa a Dinamarca, doncs és el que volem. Una cultura democràtica i unes lleis que erradiquen la corrupció, perquè no la volem. I és un projecte ciutadà, també s'ha dit aquí, se n'ha parlat molt. Tots som ciutadans d'aquest país i tots volem participar. No som súbdits, som ciutadans i els ciutadans participen dels canvis del seu país. Som protagonistes de la seva història i això és el que volem ser.
Volem ser ciutadans, no súbdits. Volem protagonitzar i ser protagonistes de la nostra història. I per això nosaltres diem que també és un projecte ciutadà. I és un projecte de voluntat. La voluntat de canviar les coses. La voluntat de fer-ho millor. Tots nosaltres tenim aquesta voluntat i l'hem de tenir. Perquè si no la tenim, no ho aconseguirem. Mireu, és una oportunitat de fer-ho millor. Ho he dit abans, la independència no és res en si mateixa, és l'oportunitat que tenim de fer-ho millor. Aquesta oportunitat que la història ens ha posat al davant, per una sèrie de circumstàncies, la tenim i ho hem de fer entre tots. I és la voluntat la que ens ha portat fins aquí, la voluntat de ser catalans i la voluntat de construir aquest país millor. I us he de dir una cosa molt clara, si ara aconseguim la independència, serà perquè molts catalans que no són de pedigrí, com va dir el Saó Kakingolo, molts catalans que no són de pedigrí s'han sumat al nostre projecte, perquè és la voluntat de ser-ne i de fer-ho millor. Si ara podem aconseguir la independència, si ara podem fer realitat el somni de tants i tants catalans, és perquè hi ha molts catalans que s'han sumat al nostre projecte després, més tard, com totes aquestes persones que estan en aquesta taula. I això ho hem de tenir molt clar. Ho hem de tenir molt clar. Serà gràcies a ells, una paradoxa, gràcies a gent que ha vingut, que ha arribat de fora i que s'ha sumat al nostre projecte, el podrem fer realitat. Però encara hem de sumar més. I aquesta és la feina més important que hem de fer, sumar-ne més per al 9 de novembre. I per això vull agrair la feina que estan fent aquestes persones que estan a la taula, perquè realment ells estan treballant amb els seus col·lectius. Estan compartint amb nosaltres aquest projecte, perquè és de tots, i l'hem de fer entre tots. I és veritat que hi ha molts dels seus col·lectius que no ho veuen clar i que no volen participar, però és que també de catalans de pedigrí. És a dir, que estem en les mateixes condicions, tots som iguals, tots estem en el mateix vaixell, doncs treballem-ho cadascú des de les nostres possibilitats. Jo, als catalans, sempre els poso el repte de convenceu-ne només a un, perquè com que entenc que la majoria en aquests moments estem a favor de la independència, doncs si en convencem a un, els que estem convençuts, ja està fet. Doncs a vosaltres us dic el mateix. Convenceu-ne com a mínim a un. Com a mínim a un. Perquè això està clar que ho hem de fer entre tots. Entre tots. I us vull dir una cosa. Què passarà després? És incert. Hem de ser realistes, hem de dir la veritat. Perquè nosaltres som aquella gent que diem sempre la veritat. El nostre projecte és un projecte que es basa en la veritat, que no es basa ni en amenaces, ni en mentides, ni en por, ni en desqualificacions. Per nosaltres ho hem de tenir clar. Nosaltres hem de dir sempre la veritat perquè per nosaltres tots els pobles són dignes i totes les persones mereixen un respecte. I per aquest mateix motiu sempre diem que el nostre projecte no va contra ningú. No hi va. No va contra Espanya, no hi va. Nosaltres amb Espanya tenim llaços culturals, sentimentals, lingüístics, polítics, comercials i els continuarem tenint, perquè no va contra ningú, va a favor dels que vivim en aquest país. I això ho hem de tenir molt clar. No va contra ningú i diem sempre la veritat. I la veritat és veritat que hi ha una certa incertesa. Però sabeu el que passa? És que l'estatus quo d'ara no ens agrada. Aquesta és la realitat. No ens agrada de formar part d'un estat que no hi ha separació de poders. No ens agrada formar part d'un estat que és molt poc transparent. No ens agrada formar part d'un estat on qui prenen les decisions i qui manen són els bancs en lloc dels nostres representants polítics. No ens agrada. I la independència ens dona aquesta oportunitat de fer-ho millor. I seria un error de dimensions colossals si entre tots no fóssim capaços de fer-ho millor, perquè ara sabem la força que tenim.
Ara sabem quina és la força del poble. Nosaltres hem aconseguit en 2 anys canviar un govern, passar d'un govern autonomista a un govern sobiranista. Hem aconseguit una declaració del Parlament. Hem aconseguit tenir data i pregunta de la consulta. Ara sabem la força que tenim com a poble. Doncs utilitzem aquesta força per fer un país millor, més just, més pròsper i més democràtic. I ho podem fer, però ho hem de fer tots junts. Tots junts, com a un únic poble, un sol poble, també s'ha dit aquí, un sol poble. Aquesta és la realitat. I aquest és el moment que tenim, perquè ara és l'hora. És ara l'hora. Ara és el moment que entre tots ho podem fer. I d'aquí al 9 de novembre, hem de treballar. Nosaltres, l'Assemblea Nacional Catalana, treballarà pel sí, perquè creiem que és el millor per a tots els que vivim en aquest país. Però també hem de respectar i entenem que hi ha moltes persones que votaran no. I és tan respectable el seu no com el nostre sí. Perquè ells votaran no perquè segurament creuen que és el millor també per a Catalunya. Nosaltres, evidentment, que tenim arguments i tenim raons i això és el que hem d'utilitzar. Les nostres raons i els nostres arguments. Amb això els hem de convèncer. Amb això els hem de convèncer, però hem de respectar el que votaran no, el que votaran sí no i els que votaran sí. Perquè nosaltres, sempre ho dic, abans que independentistes som demòcrates i la democràcia és això, participar. Nosaltres i tant que volem guanyar. És clar que volem guanyar. La consulta per nosaltres és la millor manera de construir aquest estat. Per què? Perquè és el que vol la majoria de la gent. I a més és perquè és la manera més neta de fer-ho. Però nosaltres entenem i estem convençuts que aquest nou estat català que entre tots hem de construir serà millor. Serà millor. Perquè és aquesta oportunitat que tenim i que l'hem de saber aprofitar entre tots. Sobretot per què? Perquè és un projecte que s'està liderant de baix a dalt i ha de continuar així. Ha de continuar així. L'hem de fer entre tots junts, però respectant sempre que ha de ser un projecte radicalment democràtic, de regeneració democràtica i per construir aquest país millor entre tots. Perquè si no, no convencerem. I ho hem d'explicar. I la millor manera és convèncer nosaltres, parlar de tu a tu, que ens vegin la cara, explicar les nostres esperances, les nostres il·lusions, perquè malgrat la situació de crisi que estem, és un projecte il·lusionant, dels més il·lusionants que ha viscut aquest país. No n'ha tingut mai de cap projecte com aquest, mai. Il·lusiona, perquè parla de futur, no és un projecte de passat, parla de futur, parla d'anar junts, parla de fer-ho plegats, és un projecte èpic. Aquesta és la realitat. I per això jo faig una crida absolutament a tothom que comparteixi aquest projecte, que l'expliqui, que el visqui i que sàpiga que en aquests moments és veritat, només depèn de nosaltres. Només depèn de nosaltres. I haurem d'aguantar fins aquí al 9 de novembre, resistir. Serà difícil, no serà fàcil. I haurem de resistir i haurem de tenir molta valentia, molt de coratge i no haurem de caure en provocacions. Per més que ens provoquin, no n'hem de fer ni cas. No hem de caure en provocacions i és molt important que ho tinguem molt clar. No perdem de vista mai que el nostre objectiu és un objectiu unitari, és un objectiu de regeneració democràtica, és un objectiu de millora per a tots, sempre mirant en el futur i no anant contra ningú. Per tant, no responguem a provocacions, no perdem temps ni recursos contestant provocacions ni entrant en discussions inútils i estèrils. El nostre objectiu és ben clar, treballem tots plegats, intentem convèncer aquelles persones que encara no estan convençudes i, sobretot, pensem que aquest és un projecte ciutadà, i que el dia de demà tots serem ciutadans, per tots serà el primer dia.
Per tots serà aquell primer dia que estrenarem el nou estat català. Tots sortirem de la mateixa línia. Per tant, nosaltres convidem a tots, a totes aquestes persones que s'han incorporat més tard, a dir-los que aquest projecte és absolutament inclusiu ara, però també serà inclusiu després, perquè tots partirem i tots tindrem els mateixos deures i els mateixos drets. Res més, només encoratjar-vos a continuar i a dir-vos que si treballem tots junts, units, aconseguirem l'honor més gran que cap poble pot aconseguir, la seva llibertat. Moltes gràcies.